Hola, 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 benvinguts, benvingudes a un nou vídeo. En català, com sempre, des del principi. Mai ho he dit, però exclusivament en català. D'aquest repte de fer 1000 sudokus en 1000 dies. Estem al vídeo número 39, a dia 31 de maig del 2026. I, com sempre, anem a la nostra estimada ruleta a escollir el número del sudoku que farem avui. I, com sempre, mentre gira, deixeu als comentaris quin número creieu que sortirà. També podeu escriure si creieu que ho faré bé o no. Recordeu que com més alt, més difícil. Com més baix, en aquest cas, serà més fàcil. Per tant, anem al 299. Som-hi! Molt bé, estimats meus, estimats sudokaires, amants dels números. Anem a començar. De moment, a veure què tenim. Doncs anem a començar per aquí. Vinga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hòstia, el mateix. 7. El 8. 8 a tot. I el 9. Anem per aquí baix, que hi ha més números i per tant podrem fer alguna cosa. 1, 2, 3. Mira, anem a fer la columna, la fila, perdó, a veure si la podem fer. 1, 2, 3 i 3. 4, 5. 5 i 5. 6, 7, 8. 8 i 8. No m'ha servit de res fer això. Però bé, és igual. Fem-ho normal. 1, 2, 3. També podem aquí baix. 3. Perdó. 3 aquí i 3 aquí. 4. El 5 aquí ja no. Per tant, l'únic lloc on pot anar el 5 és aquí. Perfecte. Doncs aquest 5 d'aquí fora. El 6. 6 aquí i el 6 aquí. El 7 és aquí, el 8 i el 9. Molt bé, doncs el 8 aquí. Molt bé, doncs el 8 fora. I aquí dalt el 8 fora. D'acord. Anem a treure això i anem a treure això, que si no em liaré després. Continuem per dalt. 1, 2, 1, 3 i 3. El 4, 5, 6 aquí, només aquests dos. El 7, 7. I el 8. 8 a tot, menys al mig. D'acord. Doncs aquí només pot anar el 3. Aquest 3 fora. 4, 8 o 4, 8. D'acord. 7, 8. D'acord. Si va el 6 per aquí, doncs de moment no podem fer res. Sí que podem perquè el 6 és l'únic que va aquí. Perfecte, doncs 6 i 6 fora. D'acord. 1, 2. Ja està, no pot anar a un altre lloc el 2. Perquè no pot anar aquí, perquè és aquí baix. I aquí tampoc, d'acord. El 3. Doncs 3. 4, 5, 6, 7, 8. I el 9. Doncs aquí. 8 i 9, 3, 8. Doncs per tant només pot anar el 9 aquí. Fora. Molt bé. 3, 8. Doncs el 7 aquí. Fora el 7. Molt bé. 5, 8. De moment potser la columna. Però de moment res més. Anem per aquí. 1, 2, 3. 3 a tot. 4. El 5. Aquí el 6 només pot anar aquí baix. El 7 pot anar a aquests d'aquí. El 8
3. I el 9 al mig, aquí dalt. Molt bé. De moment diria que aquí pot anar el 5, però no estic segur. Perquè potser hi ha més 5 aquí, pot anar aquí, no sé. O precisament és el que he de treure. No sé. Res. Ja està. El 2. 2, res. 2. I 2. El 3. 3 i 3. El 4 és aquí. El 5. El 5 aquí pot anar tot. El 6. 6 aquí. El 7. Pot anar a tot. El 8 és aquí. El 9 és aquí. D'acord. De moment, el 2 ja no pot anar aquí, doncs el 2 va aquí. Doncs això fora. Molt bé. 3, 5, 7, 3, 5, 7, 3, 6, 7, 5. D'acord. Doncs 1. Molt bé. El 2 aquí. I ja està. Doncs el 2 aquí. Molt perfecte. El 3. 3 i 3. I aquí baix també pot anar el 3, no? Sí. Doncs 3. El 4. 4. Aquí ja no. Aquí ja no. 4 només pot anar aquí. Doncs ja està el 4. Perfecte. Doncs aquest 4 fora i és un 1. Doncs aquest 1 fora. Molt bé. El 5. 5. Perdó. Aquí. 5. El 6. El 7. 7. I 7. El 8. Aquí. I aquí. I el 9. Aquí no. Aquí sí. Aquí. Ja està. Només aquí pot anar el 9. Perfecte. L'1 aquí. I ja està. D'acord. De moment. També pot anar aquí el 5. O aquí el 5. El 5 aquí. El 5 aquí. 3, 6. Doncs mira, el 6 és l'únic que pot anar en tota la columna, igual que... exacte. Perquè el 6... Perquè el 3... Aquí va un 3. Aquí va un 3. Per tant, aquí va un 6. Exactament. Exacte. Per tant, aquí queda un 7. Per tant, 7 aquí fora. Clar. I 7 d'aquí fora. Queda 5, 3, 5, 3. 5, 3. Per tant, aquí no podrà anar el 5, sinó que anirà un altre. I queda aquí un 8. Doncs 8 aquí fora. I aquí va un 4. Aquí fora el 8. Perdó, fora el 4. I aquí fora el 4, per tant va un 8. I aquí va un 7. D'acord, aquí va un 4. Fora els 4 aquí. D'acord. 7 aquí fora, molt bé. Queda el 5, 8. 5, 6, 8. D'acord. 5, 3, 3. 3, 5, 7, 3, 5, 7, 5. D'acord. Aquí també té bastant sentit tot. Molt bé. El 2 ja el tenim. El 3 ja el tenim. El 4 ja el tenim. El 5 aquí no, doncs aquí o aquí. El 6 no. Sí. I ja està. El 7 no. Sí. El 8 no. Sí. I sí. I el 9 no. Sí. D'acord, doncs 5, 8. Epa, aquí, ja l'hem fotut aquí.
posat el 4 aquí. 1, 2, 3, 4. 4 aquí no. 4 aquí no, doncs 4 i 4. Perdó, només pot anar el 4 aquí. I el 7 ha d'anar aquí. Per tant, el 8 va aquí. Doncs aquest 8 fora. I aquí va un 5. Per tant, aquí va un 8. D'acord. 5, 6. De moment això són 3, es manté igual. Continuem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. D'acord. El 1 ha d'anar aquí. El 2. El 2 només pot anar aquí. El 3 és aquí. El 4 ha d'anar aquí. El 5 aquí. El 6 és aquí. El 7 és aquí. I el 8 només pot anar aquí. D'acord. Doncs, a veure. Comencem per aquí. El 3, fora. El 7 aquí, fora. El 2 no hi ha res. 1 no hi ha. I 8 aquí, fora. Per tant, queda aquí un 8 solitari i aquí un 3. Aquí un 8 i aquí un 7. Aquí queda el 7 fora. Aquí un 6. Caso. Ostres, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 7. Falta un 7. Exacte. Aquest sobre. Ja deia jo, aquí falta alguna cosa. Aquí queda un 5. Aquí queda un 6. Això fora. I això fora. Aquest 6 fora. Molt bé. Per tant, continuem per aquí. 5. Molt bé. 3 solitari. Doncs 3 fora. 3 fora. Queda un 7. Queda un 5. Un 3. Un 5 i un 3. I diria que està perfectament bé. Sí. Fantàstic. Doncs bé, gent, un altre sudoku completat amb gran i rotund èxit. Doneu-vos un aplaudiment i ens veiem demà.